Bon dia. La proposta d'avui és una sessió on combinarem treball aeròbic amb treball de força. La idea és que feu servir. Jo ho faré amb bicicleta estàtica, si teniu el·líptica, si teniu cinta també serveix. Per altra part, la part de força, jo utilitzaré una pesa de 10 quilos i dos de 5, però menys la segona part, que l'interessant seria que tinguéssiu encara que fos unes ampolletes per fer el treball de braços. Tant la primera part, que és cames, com la segona part, que és més de core, la part principal és treball en pes corporal. El pes extra, l'únic que afegirà és una miqueta més d'intensitat. Si qui no tingui peses, tingui arròs, tingui ampolles, serveix. Si teniu peses, perfecte. Per no allargar molt el vídeo, el primer que farem és pujada. Agafeu bicicleta, el·líptica o el material on voleu treballar la part aeròbica i començarem fent un bloc d'escalfament de 5 minuts. Tota l'estona els blocs són de 5 minuts, en els quals 4 són de treball i un de descans on farem la transició tranquil·lament de l'aeròbic a la força i de la força a l'aeròbic. Aquesta primera és un escalfament. Llavors, en l'escalfament què busco? Busco que passin coses. Vull començar a activar el meu cos. Els que treballeu amb cinta, si és una cinta molt moderna teniu inclinació, si no l'única manera que teniu d'afegir o treure intensitat és pujar o baixar velocitat. Els que teniu bicicletes estàtiques o el·líptiques podem jugar amb dues coses, tant amb la velocitat de pedalada o de cadència, com amb la resistència que li posem en el fre. La idea és que aquests 4 minuts els feu progressius. Un primer minutet d'acabar de col·locar-me bé a la bicicleta, notar que estic còmode, i a partir d'aquí començar a buscar aquesta pujadeta de pulsacions, aquesta activació. Si teniu pulsòmetre, ideal. Si no teniu, doncs treballeu per sensacions. La idea és començar a notar que passen coses, com us he dit abans, començar a notar que la respiració s'accelera, començar a notar que les pulsacions pugen una miqueta i en definitiva que ens comencem a activar. Jo he començat amb una cadència molt còmoda, resistència molt lleugereta, m'esperaré un parell de minuts i us donaré un altre puntet d'intensitat. Jo treballo amb una resistència de l'1 al 5 i ara mateix estic en el 2. Per als que esteu amb rodillo ho estic fent a plat gran i els pinyonets a la meitat, més o menys. Ara que arribarem a la barrera dels 2 minuts, el que faré és donar-li una mica més d'intensitat, una mica més de duresa, intentant no perdre el ritme, notar que augmenta la sensació de treball, però no perdo la cadència. Mentre anem fent, us explico els blocs de treball de la part de força. Començarem fent un bloc de treball en cames. Tornarem aquí dalt. El segon bloc de treball, que era el que us comentava, que l'ideal és que tinguéssiu una miqueta de pes, serà més de part de braços. I el tercer bloc serà més de core. Jo us aconsello, per no allargar el vídeo, aquesta primera d'escalfament la faré de 5 minuts. 4 de treball, 1 de descans. Jo a vosaltres, la primera, us aconsello que la féssiu de 10 minuts. Jo us avisaré, l'ideal és quan jo baixi, vosaltres pauseu el vídeo, acabeu de fer fins als 9 o 10 minuts, que entreu bé en calor, assegureu, no tingueu pressa per escalfar. I un cop hagueu acabat la part de l'escalfament, ja us baixeu amb mi, i torneu a donar el play, i us enganxeu amb mi a la part de força, que serà en temps real. Anem fent. Com que vosaltres allargareu l'escalfament, les progressions feu-les més lentes. Jo ja estic en 3:40, el que faré és pujar una miqueta més la intensitat per acabar de donar-me aquest puntet. 4 minuts és justet per escalfar. Però que ja tenia el poder del vídeo. He escalfat una miqueta abans de donar-li el play.
per assegurar que em poso a fer el treball de força amb el cos actiu. Vosaltres ara porteu 4 minuts. Jo us aconsello que pauseu el vídeo, acabeu fins als 10, 9, 12, escalfeu còmode i llavors quan hagueu acabat aquesta part d'escalfament tindreu un minut per parar, baixar, recuperar sense pressa i començar la part de força. Acabeu l'escalfament i ara ens veiem. Jo em posaré un rellotge al terra per controlar millor el temps. Perfecte. Aquestes sèries farem 45 segons de treball, 15 de descans. El primer exercici és una sentadilla bàsica, pes mort aquí de braços. Som-hi. Pujo i baixo. Aquí, deixant de moment, el cul va enrere, genolls es mantenen oberts cap a fora. Important, no tanqueu. Doneu-li aquí. Amunt i a baix. Si voleu una mica més d'intensitat, puc llançar el pes amunt. Vigileu sobretot en aquest la tècnica, no tibo d'esquena. Dono impuls des de les cames cap als braços i llenço amunt. Proveu primer el bàsic, pujar i baixar. De la mateixa manera que us he dit abans, podeu fer sense pes. Sí, portem 45 segons, descanso 15 només per fer la transició. Els descansos són molt curtets, això són només transicions, no descansos. Següent, és un lunge. Pes a la mateixa cama que quedo al davant i aquí. 45 segons també d'apropar el genoll aquest enrere, fer un pas i tornar amunt. Apropo aquest braç al terra i endavant. Si voleu reptar una miqueta més l'estabilitat, pujo a l'equilibri. Els que porteu calçat de bicicleta no aconsello. Sí, les botes aquestes, per exemple, són molt inestables perquè porten tacos. Si treballeu amb bamba, perfecte. Descanso 15 segons i farem els mateixos 45 amb l'altre costat. Som-hi! Aquí. Intentem anar amb l'eix tan vertical com puguem. El braç treballa a pes mort. 5 segons, no tens una més. Perfecte. Següent i últim d'aquest bloc de cames és el pont. Estirarem. Jo col·locaré la pes a la pelvis i amunt. Pujo i baixo. Sobretot és força de cames, no tibo de lumbar per anar més amunt. Podeu fer-lo sense pes, com he dit abans. Pujo, aguanto i baixo. Marqueu una miqueta totes les posicions. Controlo tant la baixada com la pujada. Acabo. Perfecte. Anem a un minut de descans. Primer bloc,
l'hem acabat. Llavors, jo no ho allargo pel tema de fer el vídeo més àgil, però aquest bloc el podríeu repetir. Pauseu el vídeo i podeu repetir els exercicis. Si teniu més temps, l'entrenament, el meu ritme durarà 30 minuts. Si teniu més temps, podeu repetir cada bloc. Jo ara pujaré a la bicicleta i faré 5. Vosaltres trieu, si voleu fer 5 de bici, 5 de força, 5 de bici, 10 de força, 10 de bici, 10 de força, repetint aquests mateixos exercicis. Jo, com us he comentat, us guiaré amb 4 minuts de treball, 1 de descans. Anem pujant a la bicicleta, a la cinta, o al lloc de treball aeròbic que hagueu triat. I anem pel segon bloc. Preparats? 3 segons, 2, som-hi. Aquí l'escalfament ja està fet, amb la qual cosa buscarem treball. Com que són 4 minuts, farem un primer minut de treball relativament còmode, però el treball ja no és escalfament. És notar que des dels primers segons vaig treballar. I el que farem serà un primer minut de treball còmode, un segon minut buscant treball molt intens, tercer minut tornarem a baixar treball còmode i quart minut abans del descans tornar a buscar treball intens. Com treball intens? Podeu triar o pujar velocitat o pujar resistència. Aquí cadascú o combina les dues coses. Què triï? Jo el que faré és mantenir el ritme i anar-me'n a molta resistència. Preparats? 3, 2, apretem i mantenim. No perdo el ritme, però he frenat la bicicleta. En pocs segons haig de començar a notar que les pulsacions pugen, que les cames es volen frenar. Penseu que és un minut només, això ha d'anar ràpid. Haig de buscar canvis d'intensitat una mica bruscos. Ens hem menjat ja 25 segons, així que continuem. 30 segons igual, vinga, va. Si notes que t'has quedat curt, dona una mica més d'intensitat. Això va ràpid. Quinze segons. Cinc. No descanso, simplement vaig a buscar una mica més còmode. Jo mantinc el ritme. Quedaré en el 3. Que noti que vaig fent feina. No vaig ofegat. No és un descans, és un punt una mica més còmode, mateix minut. Trenta segons. Ja veieu que això va molt ràpid. Així que apreteu l'isquinçador. Deu segons i fem l'última apretada abans de descansar. 3, 2, apreto. Vinga, va. Jo mantinc el ritme i l'únic que canvio és el fre de la roda. Els que teniu el·líptica, poseu la duresa. Els que teniu cinta, o augmento la inclinació o augmento la velocitat. Aquí tenim menys marge. Una miqueta més d'intensitat, perquè crec que puc més. 30 segons. Només 15. Vinga, va. Cinc. 2, com que tenim un minut de transició no paro de cop, afluixo.
perdo ritme, però trigueu uns 20-30 segons en parar del tot. Es quedaran 40 encara per descansar i si algú necessita pot descansar més. Jo proposo, vosaltres després adapteu al vostre nivell, a les vostres sensacions o a les vostres ganes de treballar. Vaig baixant, em queden 30 segons encara, que estigui tot correcte. Tot correcte, fantàstic. Continuem. Anem al bloc de braços. 15 segons encara. Aquí, ideal si teniu pesos, si no teniu pesos, ampolles, i si no, a braç lliure. Semiflexió una miqueta els genolls, agafo martell i des d'aquí tibo a ombro, empenyo, baixo a ombro i a baix. Moviments controlats, sense estrebada d'esquena, sense impulsos lumbars. És braç aquí, és ombro aquí, ombro controla, bíceps controla i torno. Això, amunt, aquí i a baix de perfil. Important, no tiro enrere. Aquí, empenyo, torno. Important utilitzar l'abdominal per evitar això. Fixeu aquesta posició aquí i vaig fent. Tibo, pujo, baixo. No? 5 segons només. Ja veieu que les sèries passen ràpides. Última. Recupero 15 segons. Vigileu ara que necessitareu una miqueta d'espai lateral. Semiflexiono colzes i combino una elevació frontal davant de la cara, una elevació lateral en línia d'ombros. Corregeixo davant del pit, no davant de la cara. Aquí i aquí. Moviments controlats. Pujo, baixo, pujo, baixo, mantenint igual que abans, control abdominal. 20 segons. I descanso. Pel següent, necessitarem una cadira o alguna que ens serveixi per recolzar els colzes. Són els típics fondos. 3 segons. Aquí, cames estirades, baixo cul, pujo cul. Flexió de colzes, ombros actius per no encongir-los i vaig fent. Baixo, pujo. Com els moviments anteriors, vull control. Variant per treure una mica d'intensitat, si noteu que us costa molt, us molesta el coll, és cames flexionades. Baixo, pujo, molt més senzill així. M'interessa sobretot que noteu el treball de cames. 5 segons. Descanso. L'últim, és un clàssic, és la flexió. La faig de perfil, perquè vull que controleu sobretot la posició de la columna. Des d'aquí, carrego i som-hi. Baixo, pujo. Important, els colzes no venen cap endavant, van lleugerament enrere. Mantinc la línia recta del cos, mirada al front, no cau al cap. I baixo, pujo. Control, igual que abans. Si teniu control podeu donar-li velocitat, però prioritzem el baixo controlant, pujo controlant. Si vaig molt forçat, arrepenjo genolls i redueixo la intensitat de l'exercici, però prioritzo la qualitat del moviment. 3 segons, ens dona temps de fer una i descanso. Segon bloc acabat, el mateix que us he dit abans. Si voleu repetir una segona volta dels mateixos exercicis, a partir d'aquí jo us dono els ingredients, però la paella després l'aneu fent vosaltres al vostre gust. Una mica més de pebre, una mica més de sal, prioritzant, això sí, sobretot
qualitat de moviment més que quantitat. Tornarem a la bicicleta. Aquest serà l'últim bloc de bicicleta que us dirigiré jo. Passadet d'aigua. Aprofiteu avui que fa sol, que pinta malament el temps. Vale, 30 segons. La idea d'aquest minut és que no hi hagi pressa, no hi hagi nervis en la transició. ...15 segons. Aquest últim bloc farem una progressió. Jo vaig rodant còmode. Anirem de menys a més. Jo començaré en el 2 per acabar en el 5. Donem un ritme en el que noto que vaig còmode, i la idea d'això és a cada minut anar una miqueta més dur. Penseu que anirem acumulant, amb la qual la idea és acabar un quart minut que es faci llarg, que noteu que cada segon que passa us fa suar la gota gorda. El primer minutet d'agafar sensacions, col·locar-vos còmodes, trobar un ritme que us agradi. Si ho feu acompanyats de música millor, jo no he posat música per poder que em sentíssiu bé primer de tot, i després perquè cadascú li agrada un tipus de música, i el que em motiva a mi no ha de motivar-vos, no té per què motivar-vos a vosaltres. Així que el suport musical, cadascú que es posi el seu. Ens hem menjat ja el primer minut, amb la qual anem al següent esglaonet. Som-hi, va. Un minutet més. Com que la idea és augmentar la sensació de treball, jo m'he quedat en el mateix ritme, pujant resistència, però o podeu pujar ritme i resistència, pujant només ritme, això us ho deixo a vostre gust. El que m'interessa és que noteu que esteu treballant una mica més que abans, però que teniu encara 2 punts d'augment per davant. ...15 segons i anem pel següent augment. Som-hi? Un minut més. Ja frena, ja pica, mantenir el ritme. Aguanteu, va. No afluixeu, no feu trampes al solitari. Això no és per mi, és per vosaltres. I cadascú que busqui un esforç realista que pugui mantenir, que el tregui una miqueta de punt, però que no mori en l'intent. ...30 segons i l'última apretada, va. Quinze. 5. Última. Apreta. Un minutet. Aquí parlaré poquet, que haig de guardar oxigen per mi. Som-hi. Que rasqui, que soni la resistència, que noteu com va frenada. 15 segons ens hem passat ja. Queden 30. Si noto que puc més, no t'ho guardis. Dóna-li. Vinga, va. Quinze. 5. 2. Progressiu, com abans, no paro de cop. Trec fre.
trec càrrega, no freno de cop. Doneu-vos marge. El crono és orientatiu. Ideal respectar els temps. Si en comptes d'un minut descanso 1 minut i mig perquè ho necessito, cap problema. Expiro 30 segons. Ben bé. Si aneu molt alts de pulsacions, encara no heu recuperat, no begueu aigua, espereu-vos una mica, si heu notat que han baixat. Traguet. I ens anirem a fer l'últim bloc, que és el de core, abdominal. Parlant en cristià. Vale. El primer, aprofitant que anem frescos de braços, ens col·locarem en planxa i podeu fer joc de cames, flexionant, estirant, o podeu baixar i pujar colzes. Baixo, baixo, pujo, pujo. I començo amb l'altre braç. Baixo, baixo, pujo, pujo. Mantenim força d'abdominal endins i torno. 15 segons més, va. Com en els anteriors, també puc fer colzes. Redueixo pes, redueixo intensitat. Puja, puja, baixa, baixa. Última, descanso. Podeu descansar, si voleu, estirar una miqueta esquena. Anem a fer una planxa lateral. Mantinc la posició, ombro fort, colze aquí sota, braç amunt, mirada al front, intento que el cap no caigui i mantinc la posició, respiro, intento no empujar panxa cap a fora, el melic és meu i me'l vull quedar. Si noteu molta càrrega a l'ombro, versió més suau, flexiono la cama de sota, apreto amb el gluti per mantenir la pelvis alta i aguanto la posició. Si vull més càrrega abdominal però menys el braç, aixeco aquesta cama, el pes segueix repartit amb la cama de sota, però aquesta m'activa una miqueta més el core. Última, baixo, descanso i ens anem igual, però amb l'altre costat. 5 segons, col·loqueu el colze de sota, estirem les cames i som-hi. Aquesta mà la podeu tindre aquí, la podeu tindre aquí. Vinga, que anem bé. 10 segons. 5. Baixo. Descanso. L'últim. Aprofitarem l'ample de la colxoneta. Ens col·locarem aquí en quadrupèdia. Treballant amb els genolls a prop del terra. Anem a desplaçar-nos lateralment, sense pressa, per la colxoneta. Mireu que no aixeco el cul. Estic sempre amb els genolls a prop, amb les mans a sota del pit, no a sota de la cara, i vaig desplaçant. Què vull que eviteu? Encongir-vos d'ombros. Activeu el pectoral per mantenir el pit allunyat. Quadríceps sustenten sense aixecar. I anem fent. Aquí. 10 segons, només. Ja ho tenim. 5. Arribo al centre. Baixo. I recupero. Fins aquí. La proposta d'avui. Puc allargar aquest entrenament tant com vulgui. Repetir-lo. Fer sèries més llargues. Fer 2 cops cada exercici
Jo us he proposat 45 segons de treball, 15 de descans. Podeu fer 1 minut de treball, 30 de descans, 30 segons de treball, 30 de descans, 5 minuts de força i 10 de bici. Això com trieu. Què us aconsello jo per acabar? Igual que hem fet amb l'escalfament, torneu a fer 10 minutets, 15, de bicicleta, buscant rodar una miqueta, buscant mobilitzar cames, braços si teniu el·líptica, però ja de tornada a la calma. Si més no, podeu fer 5 minutets més de treball d'intensitat i acabar sempre amb 5 minutets de tornada a la calma i uns estiraments. Ideal per rematar, uns bons estiraments, una mica de treball de mobilitat. Això és tot per avui, espero que la gaudiu i simplement volia acabar. Jo estic encantat de fer-vos aquests vídeos, però m'agradaria molt més poder-ho fer en persona amb vosaltres, així que si us plau responsabilitat. Quedeu-vos a casa, ajudem entre tots a posar el nostre granet de sorra perquè això s'acabi tan ràpid com sigui possible i fins aviat. Gràcies.